Per entrar a la meva salut podem tenir instal·lada una aplicació o bé entrar a través de Google. Per tant, obrim el navegador, busquem la meva salut i cliquem en l'enllaç que toca. Una vegada estem aquí, podem veure la meva salut i entrar. Llavors, per entrar, fins ara ha sigut molt complicat, però en aquests moments la Generalitat ens ha ficat una manera molt fàcil d'entrar, i és que li donem a entrar i podem tocar l'IDCAT mòbil. L'IDCAT mòbil és un nou sistema en el qual fiquem el nostre DNI i el nostre número de mòbil i podrem accedir precisament a la nostra compte de la meva salut. Per això ens hem de donar d'alta per internet i aquí tenim el donar-nos d'alta per internet. Aquest és l'arxiu en el qual us enviaré ara i que teniu a sota la descripció per tal que us pugueu registrar per utilitzar la meva salut. Una vegada ho tenim donat d'alta, heu simplement de seguir les instruccions i veureu com a partir d'ara és molt més fàcil entrar a la meva salut. Quan es comença et demana que fiquis el DNI i et demana dades personals, per tant no ho gravaré. Però senzillament heu de seguir les passes. Bé, espero que ara feu aquests passos i més endavant entrarem a la meva salut. Per cert, i si durant el procés us surt aquesta pantalleta, ja sabeu el que són les cookies i la Generalitat també us les demana. Per tant, el que heu de fer és acceptar-les. Vinga, fins al pròxim dia.